Els primers indicis d'hàbitat a la Seu d'Ègara els tenim en època ibèrica, concretament amb estructures d'hàbitat i d'emmagatzematge del possible poblat d'Egossa, citat pel geògraf alexandrí Claudi Ptolemeu. Amb l'arribada dels romans al 218 a.C., aquests poblats s'adapten a les noves estructures amb el que coneixem com a romanització. Una data molt important és a mitjans del segle I després de Crist, quan la zona de les esglésies es converteix en municipi, concretament amb el municipi Flavium d'Ègara. Què en tenim d'aquest municipi? Què en coneixem? En primer lloc, i molt important, els elements documentals, concretament els dos pedestals que es conserven a l'església de Santa Maria que fan referència a l'estatus de ciutat i al seu govern. En segon lloc, les estructures urbanes, no pròpiament d'una ciutat amb carrers i cases i estructures monumentals, sinó amb una casa romana de la qual en tenim l'exemple amb l'impluvium que trobem a l'entrada. I en tercer lloc, amb alguns elements del món funerari, concretament amb aquest relleu d'aquí, que juntament amb dos d'altres localitzats a davant de Santa Maria formarien part d'un monument funerari.